La història d'una ciutat és una successió d'esdeveniments, de canvis, de tradicions que marquen rítmicament els dies, les estacions, les èpoques, les cares dels qui l'habiten. Moltes coses canvien, doncs, però d'altres romanen sense canvis durant segles. Els colors, les aromes, els sabors que es transmeten de generació en generació, les veus, els crits, les expressions intraduïbles i insubstituïbles que caracteritzen els llocs, fent-los singulars, únics. Calella té els seus orígens en el mar, en la pesca i el comerç. Al segle XI, quan els primers pescadors s'instal·len a la desembocadura de la riera, neix una comunitat que mai més abandonarà les costes. Aviat vindran els primers nuclis urbans. El mercat municipal, la indústria tèxtil o les drassanes. I al segle XIX arriba el tren. I això només és el començament. Al segle XX, la ciutat es reinventa cap al futur. De sobte, pels seus carrers comencen a aparèixer cares noves, llengües noves, nous accents. Arriba el turisme i les platges s'omplen de vida. Famílies de tota Europa s'instal·len cada any en les nostres costes. A dia d'avui, per la costa de Calella, s'estenen 3 quilòmetres de platja premiats amb la bandera blava per la seva qualitat. El turisme conviu a Calella amb el respecte per les arrels de la ciutat. La vida té lloc al centre històric i a les places. L'arquitectura de Jeroni Martorell és part de la renaixença de la ciutat i s'estén per tot arreu com les línies d'una mà. Calella és rica en símbols arquitectònics. El turista que vol passejar tranquil·lament aviat s'adona de les valuoses marques que la història ha deixat en edificis i places. Per tots els racons es respira la història de la ciutat. Però també es troben els símbols d'un present pròsper i un futur esperançador. Les activitats culturals conviden a la participació de tots. Calella és un centre de cultura mediterrània. Les seves fires i les festes han sabut integrar els turistes i mostrar-los les tradicions catalanes. Els calellencs, a més, s'impregnen de les tradicions dels nouvinguts, perquè tota cultura està en constant canvi. Calella és una ciutat que ha sabut adaptar-se als canvis de la història. En l'esperit dels seus habitants s'hi troba el motor d'aquesta evolució. Darrere les transformacions que ha viscut s'hi amaga un pensament, una ànima, una visió que sempre porta el mar al cor. Els calellencs són un poble inquiet que no para mai de créixer.